Aquesta va ser una de les darreres misses de Francesc Catarineu com a rector de la parròquia de Santa Maria de Cardedeu i una de les més multitudinàries. En els anys que mossèn Francesc ha estat a Cardedeu, potser només un o dos cops l'any, l'església era tan plena de gent. I era tothom. Realment vessava, eh? Hi havia els de sempre, els ocasionals i els de sempre, tothom. Molt bé, família, sí, sí, molt content. La celebració va significar un sentit homenatge de totes les persones que han estat prop del mossèn, tant entre els fidels com entre els joves que ara, ordenats com a sacerdots, en el moment van ser seminaristes exercint el mossèn Ignasi Fuster, mossèn Ignasi Condal, mossèn Francesc Jordana i mossèn Juanjo. Mossèn Bordeig també hi va voler ser present com a amic de la parròquia, ser precisament l'encarregat de llegir l'Evangeli. En aquell temps Jesús digué als grans sacerdots i als notables del poble. Mossèn Francesc va fer l'homilia, curta però molt clara. És una bona nova, perquè si ens parla de pobres, que vol dir primmirats, compliment de llei externa, o de dones de la vida, com a primers en el regne, i per tant nosaltres no, és perquè reaccionem, perquè hi som a temps. Ens quedem desunits, fent grups enfrontats, de vegades per futileses, potser perquè no hem entès que Déu és un misteri d'amor, que ja intuïem, però que en Crist hem vist realitzat per la seva persona. I que això ens demora a fer alguna cosa, a començar, a avançar, a anar endavant. La unió, el missatge que va donar el mossèn a l'homilia i que també és el missatge que vol deixar a Cardedeu com a resum dels seus 17 anys aquí. Home, un missatge d'unitat, és a dir, no perquè no hi sigui, sinó perquè penso que mai n'hi ha prou i per tant, doncs, faci per estar més units, per ser més família, perquè el poble sàpiga conviure les diferències de tot tipus, però que hi ha un lligam que ens uneix i que sobre tot l'altre. Això per mi seria molt important. També durant les pregàries, tota la comunitat va pregar per mossèn Francesc perquè la seva tasca a la seva parròquia, Sant Fèlix de Sant Fèlix, sigui tan bona com la que ha fet aquí. Preguem per mossèn Francesc, tot donant gràcies pel seu ministeri entre nosaltres al llarg de 17 anys. Encomanem encens el nou ministeri que el bisbe li encarrega com a rector a Sant Fèlix de Sabadell. Tinguem-nos també, germà, nostra pregària, aquells que l'han ajudat a exercir el seu ministeri entre nosaltres, col·laboradors, i que avui ens acompanyen. Mossèn Ignasi Fuster, mossèn Ignasi Condal, mossèn Juanjo, mossèn Francesc. Perquè abrandat el do de l'esperit que reveren per la invitació del bisbe, continuïn que siguin administradors i dispensadors dels misteris en les diverses missions que tenen encomanades, que edifiquin el poble que tenen confiat, que gaudeixin de la proximitat i companyia dels fidels i que siguin autèntics servidors del poble cristià, que amb el seu exemple de vida ens ajudin a sentir propera la presència d'aquell que per amor ha lliurat la seva vida i ens crida a seguir. De la música, mossèn Francesc també va rebre homenatge de la Coral Cardedeuena, que va interpretar diverses obres durant la celebració eucarística. També alguns joves de la parròquia que van fent durant aquests 17 anys van acompanyar els cants de la missa amb música. No es va escatimar en instruments, guitarres, flautes, però també clarinet i piano, baix elèctric i gent.
amb la benedicció final. Que us beneixi Déu tot poderós, Pare i Esperit Sant. Es va donar pas a l'acte de comiat, per començar el reconeixement a la Mare del Món. Tot va bé, el de la parròquia i el de la coral. Regal de l'Àngel, dos instruments molt necessaris per a qualsevol capellà i que en Francesc va agrair tot fent broma. Adeu. Ai, carai. Aquesta no me l'esperava. Cristina, a la farmàcia de... Un pot de tila. Paraules d'agraïment. La coral també amb un escrit. Benvolgut, Francesc, tots els coral volem expressar el nostre suport. Sempre ens ha unit a tu. Que comptis amb nosaltres si en algun moment necessites. Que una cordial salutació. Doncs bé, convidats a... Finalment, unes últimes reflexions de mossèn Francesc. L'as, el borret, que li vas portar a Jesús. Diu-s'hi aquell borret, veient aquella alfombra de flors, aquelles accions, aquelles palmes i palmons, tot ho feroç pensant, fixa't com l'acollon. I no s'adonés que anava pel que porta sol. Seria ben burro, oi? Doncs bé, a mi em passa el mateix. No es tracta aquí... Sí que hi ha un nivell humà, evidentment, és clar que sí, i mai...
mai serà prou, però entenc que l'homenatge, si voleu, no és tant a la persona, sinó al que representa i a el que ha estat. També va tenir paraules d'agraïment al poble de Cardedeu. Vaig veure de seguida que Cardedeu era un poble obert, simpàtic, acollidor, i vaig acceptar des de sempre. I això, doncs, és una realitat que he comprovat i que, evidentment, perdura i perdurarà. Perquè, esclar, fixeu-vos, 17 anys de la meva vida són vostres, que és un bon picotasso. Això vol dir que he arrelat en el Vallès Oriental, més 9 anys a Granollers, i les amistats que es fan, les relacions que queden, evidentment no són una anècdota que es tanca, sinó que perdura. I va recordar dos àmbits que han estat molt importants per ell i per la parròquia. Aquest cor de la comunitat, aquest cor de la parròquia, aquesta comunitat oran, que hem anat creixent mútuament des d'aquest primer hivern de Nalada, entendre que la Pira Fonda i posar unes pas d'escalfar aquelles àvies intrèpides i inclusives que en plena nevada venien a missa. L'altre àmbit era el dels joves, que el van portar molt més. Em proposo revisar molt i arribi a donar fruits. I fuig també de vocacions religioses del ministeri. Aquestes paraules i l'entrada Salve en nom va sortir a Sant Corneli. A més, des de l'escenari. Són tantes les coses, tant els fets que el llibre... Va ser tot. Set anys. Com sigui.